el casal és un lloc de la nostra escola que ens divertim fent moltes activitats, tallers i deures. L'escola on aprenem i fem coses divertides i juguem. El casal és un lloc que es fa a les vacances i és per divertir-se i fas els deures. El casal és una escola, per exemple, que fem una miqueta de deures i després juguem, però el casal és per passar-s'ho molt bé, jugar. Porque juguem y hacemos deberes. Porque es muy divertido. Perquè és molt divertit i nos lo passem bé. Hacemos muchas cosas divertidas. Perquè fem activitats i juguem i fem deures, tot. I perquè cada divendres fem joc d'aigua. Perquè juguem. Experiments, ciència, sortides, excursions i jocs d'aigua. I aprenem Treballar. A fer deures. Fer pizzas. La meva activitat preferida és fer experiments i excursions. I la meva és fer experiments, excursions i activitats. Les sortides que fem. Perquè aprenc coses que mai aprenc i veig coses que mai havia vist. Fem un taller de cine. Gravem els temes. Fer robòtica. Música. Hem fet un joc de robots. Foc. I com ha fet el foc? Com ho fa? Amb un pal. Al casal perquè és més divertit que estar en casa. Perquè no havíem res. És millor anar al casal que estar a casa fent res, dormint. I a mi m'agradaria que s'apuntessin més persones al casal. I què més t'agrada, estar aquí o a casa? Aquí. ¿Por qué? Porque aquí trabajamos y nos hacemos grandes. Que avorriment! Tinc molta calor. He vist tots els canals de la tele. Jaque! Jaque mate! Estic cansat de jugar amb tu, estic avorrit. Sempre m'ho guanyes. Jugar un dominó? No, és molt avorrit, hem jugat moltes vegades. Voleu jugar al dominó? Una altra vegada? Que avorriment! Com te va el treball? Bé, estic buscant la notícia del foc del divendres passat. Mamà, papa, estic molt avorrit. I per què no t'has pintat al casal?
Ja us vaig dir que tenia que veure al casal, que ahir és molt divertit. Qui és? Hola. Què feu aquí tan avorrit? Nosaltres venim del casal i ens he passat superbé. He fet un taller de ciències i hem acabat tots els deures. Quina enveja! Quina enveja! Jo també vull. Jo també vull. Podem destortar